Un any més, Vinaròs celebra la festivitat de la Verge del Carme, patrona dels mariners. La Verge presideix este escenari de la Llotja del Peix que, per unes hores, esdevé un temple improvisat. Aquestes fotografies retrospectives ens serveixen de record. Esta imatge de la Verge del Carme, fins fa uns pocs anys, era traslladada abans de la missa des de la pròpia parròquia de Santa Magdalena en un desplaçament carregat de fervor i especialment de record d'aquelles persones que en anys anteriors van portar la peanya i que ja no estan presents. És un recorregut que uneix d'anada i de tornada un any més la devoció del poble amb el seu estret vincle amb la mar. Aquí, envoltada per pescadors i veïns, es celebra la tradicional missa marinera, oficiada enguany per primera vegada pel nou rector de la parròquia de Santa Magdalena, Carles París Escura. Les primeres files compten, com veuen, amb la presència de la cort d'honor de la Fira i Festa de Sant Joan i Sant Pere, la reina major, Kenia Kartalapova, i la reina infantil, Anna Michavila Rivera, al capdavant. També assisteix l'alcaldessa de la localitat, Maria Dolores Miralles Mir, membres de la corporació municipal i representants del Cabildo, amb el patró major de la cofradia de pescadors Sant Pere, Mateo Fresquet, i el secretari Jaime Federico. Com poden veure, l'espai de la llotja està totalment ple, elevant l'emoció d'uns fidels que, amb gran participació, s'uneixen en un cant comú de respecte i tradició que, com ja va sent tradicional en els darrers anys, la coral García Julve, enguany dirigida per Enric Melià, acompanya amb les seues interpretacions en diferents moments de la missa i especialment en el càntic de la Salve Marinera.
Després de l'Eucaristia arriba el moment més esperat. La Verge del Carme és embarcada a la Rastrero Germans Drago, donant pas així a la processó marítima. És una festivitat en què les barques de la flota pesquera s'engalanen per a l'ocasió. És un seguici de barques de pesca i embarcacions esportives que acompanyen a la Mare de Déu. Ixen del port amb el soroll de les sirenes i solcant les aigües de la nostra costa en una estampa que ja és un emblema de l'estiu. Con el sentimiento de todo un pueblo, de este tu pueblo, que te reza y que te pide, que te adore y que te quiere y que te lleva por las calles con el amor de tu ente, y desde el corazón te canta. A mar oberta es porta a terme l'ofrena floral a la Mare de Déu. Són centenars de vinarosencs i estiuejants que no volen perdre's un espectacle d'esta bellesa. En plena mar oberta, el silenci s'atura per emocionar-se amb el to de trompeta de Toni Barberà, al moment de l'ofrena floral, especialment de les reines i dames de les festes. Estem en alta mar, rodejats per la flota d'arrossegament, per la d'arts menors i barques d'esbarjo del Club Nàutic. Es llancen rams de flors a l'aigua en record dels mariners difunts, un gest senzill, però ple de sentiment, on cada flor llançada a l'aigua és una pregària, un record i un agraïment a la protectora dels homes i dones que viuen de la mar. La festivitat de la Mare de Déu del Carmen a Vinaròs es viu amb gran devoció. Cada 16 de juliol se reafirma com una de les cites marineres més emotives de l'estiu. Els actes principals, organitzats històricament per la Cofradia de Pescadors de Sant Pere i vinculats espiritualment a la parròquia de Santa Magdalena, reuneixen a mariners, autoritats i veïns i alguns turistes al recinte portuari.